Calcula el grau dels monomis i polinomis següents. Els dos primers són monomis. Anem a veure. Tenim el grau, tenim aquí, que és 3, el de i és com si tinguérem una 1, més 1, i z és com si tinguérem un 1, més 1. Per tant, 3 més 1, 4, més 1, 5. El grau és 5. De l'altre, el grau també és un monomi i tenim 1 més 3 més 2, és a dir que el grau és 6. Els altres dos són monomis, perquè és la suma de dos monomis no semblants. Aleshores tenim que el grau serà el que és dels dos el màxim. D'ací tenim que el grau del primer és 3 més 1 més 1, que són 5, d'acord? I d'ací que són del següent, que és 1 més 3 més 2, 1 més 3 més 2, que és 6. Aleshores, el grau d'ací és el màxim, és a dir, que el grau és 6. D'ací, del grau del primer monomi, és com si tinguérem així els dos un 1, per tant, és 3. I d'este, el grau del 2 és l'exponent màxim, que és 7. Aleshores, el grau del polinomi és 7.